Hagueu de fer com si agaféssiu la corda i anéssiu davant del mirall i féssiu així. Aleshores ho farem amb l'esquena, amb la cintura i amb la cadera. És un dels exercicis del taller M'agrado tal com soc, promogut per l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia, que s'imparteix en diferents centres educatius de Barcelona i s'adreça a un dels col·lectius més sensibles, els alumnes de tercer i quart d'ESO. Hemos detectado casos de alumnes que tienen que estar en el centro de día para controlarles el peso, para controlarles lo que comen. Entonces lo que queremos es evitar llegar a una situación que si detectamos rápido, pues poder poner remedio, orientar a las familias. L'anorèxia, la bulímia o el trastorn per afartament són malalties psiquiàtriques greus que amaguen problemes d'autoestima i d'insatisfacció amb el propi cos. Gràcies a aquestes classes, els estudiants desperten l'esperit crític davant d'una societat preocupada pel culte al cos. Estem com una mica passant de tot, no ens interessa gaire, i així conscienciar una mica de que això passa i sobretot en aquesta edat. T'entren al cap i et fan pensar una mica més en com està la societat avui en dia. I que tampoc ens podem deixar seguir per uns cànons que no són reals. Si no és el nostre cas, compartir el que potser senten altres persones. A Catalunya, l'11% dels adolescents, sobretot noies, es troben en risc de patir anorèxia o bulímia i es calcula que uns 28.000 ja les pateixen. La bona notícia d'aquestes malalties, de l'anorèxia, bulímia o trastorn per afartament, és que el 70% es recuperen. Quan abans detectem un noi o una noia que ja ha començat a iniciar símptomes d'una anorèxia, d'una bulímia o d'un altre trastorn alimentari, molt més ràpida normalment és la seva superació. Una part important de la detecció dels trastorns alimentaris comença a casa. Per això, a banda dels tallers escolars, des de la CAP s'ofereix assessorament i suport emocional a les famílies.